Ella tenia un arroso de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia un arroso i un dia se la va fer. Ella tenia un arroso de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també, també passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia l'arroso i un arroso de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven un arroso de paper. I circulava l'arroso, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven un arroso de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber que tenia aquell arroso un arroso de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada l'arroso, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, l'arroso no aparegué, va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una arroso de paper.